Sapata del rei. Són reconegudes les gestes i bondats del rei en Jaume I el Conqueridor, que arribà a Mallorca l'any 1229 per lluitar contra els àrabs. Diuen els que ho saben que el rei en Jaume era un guerrer valent i decidit. Tampoc el seu cavall no era una bèstia com les altres. Tenia tanta potència com 1000 cavalls i la vista tan aguda com la de 1000 àguiles juntes. Un dia que el rei batallava per les penyes del Puig Major, cavaller i cavall s'entemeren que inca, els sarraïns atacaven l'exèrcit real en fúria. En Jaume no ho dubtà ni un segon i esperonà el cavall amb tota la seva força. De resultes d'això, l'animal feu un bot tan colossal i prodigiós que l'acte foren a les terres del reiguer. De les 4 potes del cavall, 3 trepitjaren terra flonja, però una llenegà sobre la roca arrodonida. I va ser tan forta la topada que la pota fendí la pedra i hi quedà marcada per sempre més. I encara és per recordança. Els sarraïns fugiren espantats i en poc temps tota Mallorca va ser del rei. Del cavall i les seves potades ens en queda memòria amb marques senyades ensaienllà en les nostres roques. Són el testimoni de la força d'un cavall fabulós i de l'empenta d'un rei extraordinari. A Rabornià, aquestes marques són conegudes amb el nom de Sapata del rei, que en sabreu trobar d'altres.